Dos minuts per la una del migdia, moment per començar el concurs Menja sa, menja bé. Danone, alimenta somriures. Ja saben que per venir a concursar és ben senzill, només cal trucar al 93 567 55 87, com han fet els dos concursants que avui ens acompanyen. Aquest dilluns, la Rosa Gibert, que ve de Juneda, i el Josep Lluís Albado, de Viladecans. Bon dia. Bon dia. I benvinguts. Em sembla que vostè acaba d'arribar de Londres, on ha anat a visitar les seves netes. Ha anat bé el viatge? Sí, molt bé, sí? Molt, molt bé. Amb forces per començar el concurs de nutrició, amb ganes. Procurarem. Molt bé, nervis fora, d'acord? Recordem que menja sa, menja bé és un concurs que pretén fomentar unes bones pautes d'alimentació responent unes preguntes basades en la piràmide nutricional, que poden els dos concursants arribar a guanyar fins a 300 euros a part d'un lot de productes Danone. Només cal ser una mica ràpid en el moment en què jo hagi dit la paraula temps, després d'haver llegit la pregunta i les quatre respostes, d'acord? Molt bé. Doncs som-hi. Preparats? Anem per la primera pregunta. 25 euros. Diu, quin dels següents efectes no s'ha atribuït encara a la xocolata? Afrodisíac, addictiu, acné o sedant? Alerta. Temps. Josep Lluís. El C, acné. Acné. No. Rosa. Afrodisíac. Afrodisíac. No. Bé, addictiu. Addictiu. Sedant. Doncs... sedant. La D. Tot i que no hi ha evidències científiques prou sòlides que ho justifiquin, s'ha assenyalat que la xocolata és addictiva, afrodisíaca i que provoca acné. Però, de moment, no s'ha comprovat que sigui sedant. Al contrari. D'acord? Al contrari, deia la Rosa. Molt bé. Doncs pregunta número 2. I diu... el glutamat monosodi, que és un additiu que es troba a molts productes processats i contribueix a la ingesta total de sodi. Però quina funció té com a additiu? Conservador? Antioxidant? Antiaglomerant? Potenciador del gust? Temps. Rosa. Potenciador del gust? Potenciador del gust, sí senyora. El glutamat monosòdic és un potenciador del gust que es troba a molts productes alimentaris. És un producte innocu, però contribueix a la ingesta de sodi. En concret, s'identifica amb el codi E621. Doncs 50 euros que ja porta guanyats la Rosa. Anem per la pregunta número 3, que molts cops és una pregunta que serveix per aconseguir empatar. A veure què passa. Mengen tofu? Coneixen el tofu? Alguna vegada. Alguna vegada. Doncs va de tofu, la cosa. Diu, el tofu és un derivat de soia que s'assembla a la llet, al formatge, al iogurt o a l'hamburguesa. Alerta! Tornem a començar. A la llet, al formatge, al iogurt o a l'hamburguesa. Temps. Rosa. A l'hamburguesa. Doncs no. No? Josep Lluís. El formatge. El formatge, sí senyor. El tofu s'obté per la coagulació de la llet de soja i posterior premsat per separar-ne l'aigua. El procés és força similar al de l'elaboració del formatge a partir de la llet. La seva textura és també similar a la d'un formatge fresc, en què a vegades és cert que es presenta en forma com d'hamburguesa. Doncs ja tenim aquí l'empat, allò que dèiem, que la pregunta número 3 molts cops serveix per arribar a aquest empat. El desempat aleshores arriba amb la pregunta número 4. És el lot de productes Danone i avui va de iogurts. Diu, els iogurts s'obtenen per la fermentació de la llet per part de bacteris, virus, llevats o fongs. Tornem a repetir. Bacteris, virus, llevats o fongs. Temps. Josep Lluís. Llevats. Llevats. No és correcte. Rosa. A veure, potser no m'he trobat en aquesta part, Tranquil·la. Sí. De fongs. De fongs. Josep Lluís. Bacteris. Bacteris.
És correcte. Els iogurts són llets fermentades obtingudes per l'addicció a la llet de certs microorganismes fermentatius que transformen la lactosa en àcid làctic. Hi ha altres llets fermentades, com el kefir, que s'obtenen per l'acció combinada de bacteris i llevats. Doncs el lot de productes de Danone és per vostè, és un bon consumidor de làctics, de iogurts, de danoninos i de timers. I tant, i tant. Sí, li agrada? Jo i la família. Vostè i la família, doncs miri, em podrà gaudir. Vostè també, Rosa, amb aquest... Li agraden molt, eh? Del danacol, sobretot. El danacol, que va molt bé pel colesterol. Bé, doncs, enhorabona. Anem per la pregunta número 5, 50 euros. Diu... Quin dels següents elements no es pot destacar en la composició de la fruita? Aigua, fibra, proteïnes o sucres? Temps. Rosa. No es pot destacar? No es pot destacar en la composició de la fruita. No és un element destacable. L'aigua, la fibra, les proteïnes o els sucres? Les proteïnes. Sí, senyora. La fruita és pobra en proteïnes i greixos i, en contrapartida, és molt rica en fibres, vitamines i minerals. Fantàstic. Doncs 50 euros més per la Rosa. I ara sí que arribem a la recta final, pregunta final del concurs. 150 euros en joc. Aquí pot passar absolutament de tot. Es pot capgirar el marcador. Veiem què passa. I diu... Quin dels següents fruits secs és més ric en àcid linolènic, és a dir, omega-3, ametlles, nous, avellanes o pinyons? Temps. Rosa. Les nous. Les nous. Doncs és correcte, tot i que tots tenen una certa proporció d'àcid linolènic, les nous són especialment riques en aquest greix que pertany a la categoria dels omega-3. Per tant, són molt recomanables que una persona té colesterol. Veiem com ha quedat el marcador a l'hora de tancar el concurs. A veure què ha passat. Doncs, déu-n'hi-do, ha vingut forta vostè de Londres a veure les seves netes, eh? Sí. Igual l'estan veient per internet, eh? 250 euros. Forta i molt contenta. Forta i molt contenta, ja m'ho comentava abans. I gràcies al concurs, al Danone i a vostè, per deixar-nos aquí. A vostè per acompanyar-nos, Rosa. Molt agradable, molt bé. 250 euros els que s'emporta la Rosa, 50 euros que s'emporta el Josep Lluís, més el lot de productes de Danone, que a més ens confessava que vostè és un gran consumidor d'aquests productes. Moltes gràcies. Doncs gràcies a vostès per haver vingut avui al concurs dels matins de TV3. Recordin que per participar només cal que truquin al 93 567 55 87 i podran venir a concursar al Menja Sa, Menja Bé, de Danone.